dic Adriana Alsina i sóc fotògrafa de natura. I avui m'agradaria donar-vos un parell de consells per fer fotografia a dintre de casa o bé al balcó. Una de les primeres coses que ens hauríem de fixar és veure on està ubicada la planta en qüestió. I podem fixar-nos al llarg del dia com canvia la llum dintre i fora de casa vostra. Si entra la llum del sol directa, podem jugar amb la llum i potenciar els colors. En canvi, si no entra la llum del sol directa, podem utilitzar la llum difosa que ens entra per la finestra. És una bona llum per fer fotografia de detall, ja que no hi ha ombra. Un altre aspecte a tenir en compte és escollir bé el fons de la planta en qüestió. Si jo fotografio aquesta fulla verda i escullo un fons, per exemple, com aquesta paret que és de color taronja, no tindré cap problema, al contrari, m'ajudarà perquè hi ha un contrast de color molt clar i farà que ressalti el primer protagonista. En canvi, si jo agafo un enquadrament i em col·loco d'una manera en què fotografio aquesta fulla verda i el fons és d'aquest colors verds, aquesta mescla de colors, passarà que aquest color verd primer i aquest fons se'm solaparan i quedarà d'una manera més uniforme. El que passarà és que no ressaltarà tant el primer element. Podem escollir un fons amb un color molt contrastat per ressaltar l'element principal. O bé, al contrari, un fons similar perquè es mimetitzi amb l'ambient. L'últim consell, i un de ben senzill, és que ens aproximem per fer una fotografia, sobretot si volem ressaltar un detall. Si volem descriure la planta i el seu entorn, és recomanable que ens tirem uns passos enrere perquè es vegi tot l'entorn. Però compte, perquè moltes vegades pot ser que el fons ens distregui i resti protagonisme a l'element principal. Per tant, vigileu també la distància que vosaltres teniu del que esteu fotografiant. I recordeu que al nostre voltant i ben a prop tenim molta natura més de la que ens penseu. És qüestió d'observar-la, disfrutar-la i anar coneixent mica en mica què és el que tenim al nostre voltant.